ara estem aquí per fer un poc d'explicació del moment en què ens trobem, de lliurament 8 i de cara als exàmens. Recordeu que teniu una carpeta d'exàmens, que la podeu veure aquí, amb unes petites indicacions que vos aniran bé per repassar i tenir-les en compte. Ja teniu un vídeo explicatiu d'aquest mateix apartat. Després, dins del lliurament 8, hi trobareu uns qüestionaris per practicar una mica la part pràctica com anar afegint. I després també recordar-vos, bueno, aquí teniu un altre qüestionari, i després recordeu-vos que més endavant farem una videoconferència per explicar una mica més detalladament el que serà l'examen. Recordeu això? Són pràctiques ja de cara a l'examen final. Moltes gràcies.